Salutacions a tothom, des de Guayaquil. Avui, la Neus ens parlarà d'una dona, la vida de la qual va ser d'espera. Veritat, Neus? I tant, Cíntia. Bona nit a tothom. Aquesta nit parlaré de la Valensona de Xirivella. Xirivella, circa 1285, València, 1340. Promesa de joveneta amb Ramon Muntaner, ell ja passava de la trentena. Va suportar amb paciència les aventures militars del seu marit i va ser al seu costat on el polític va trobar la calma per escriure la seva gran crònica. La vida de Valensona va ser una vida d'espera. Esperar per casar-se, esperar els fills que venien, esperar que tornés el marit de les terres llunyanes. Una vida que no va tenir relleu públic, com era habitual en una dona, però que ha quedat en l'oblit gràcies al prestigi del seu espòs, Ramon Muntaner, autor d'una de les 4 grans cròniques. Valensona va néixer prop de 1285 a Xirivella, l'Hortà, en una família de pagesos benestants, i quan tot just havia iniciat l'adolescència, li van prometre amb Ramon Muntaner, que ja era un home fet. Res no feia sospitar que el seu nom passaria a la història, igual que ella. Provenia d'una família ben situada, però no pas noble. Ramon era de Peralada, però no havia marxat amb la família en ser destruït al poble incendiat pels almogàvers, segons va escriure ell mateix, i s'havien instal·lat a València. De Peralada se'n van endur el record d'infància i de joventut, un dels més estimats dels quals era l'estada que havia fet el rei Jaume I a casa seva. Després del compromís, la jove va veure com el seu futur marit, que s'havia enrolat com a soldat de fortuna, es convertia, amb el temps, en home de confiança de la cort. Creixia el seu prestigi, però els encàrrecs reials els duien a viatjar arreu de la Mediterrània. I Valensona creixia i esperava, 1 any, 5 anys, 8, 10. Fins a 12 anys va trigar Ramon, que ja en tenia 46, a tornar a València amb el permís del rei Frederic de Sicília per dur-la a l'altar. I només 3 setmanes després d'aquell casament, la parella va haver d'embarcar-se cap a la illa tunisina de Guerba, que comandava Ramon. Allà, Valensona va parir els primers 2 fills, Cari i Martí, però la vida familiar tranquil no va durar gaire, perquè Guerba estava amenaçada i la dona, juntament amb els nens, en va haver de fugir. Aquell viatge devia ser una autèntica tortura. Un mes sencer a bord d'una galera amb 2 nadons i embarassada d'un nou. Ramon va trigar 2 anys a reunir-se de nou a Xirivella amb la seva família, incloent-hi la menuda Caterina. I va ser allà, a l'alqueria de la seva dona, que ell va tenir una visió que ell va empenyar a escriure, la famosa crònica. Gràcies, Neus. De res, Cíntia. Fins el proper diumenge.